Hola, nois i noies! Aquí estic, fent ganxet. Mireu, mireu! Què? Em queda bé? Estic guapa? Us trobo molt a faltar. Adeu! Hola a tothom, jo pujo aquí dalt al terrat i rego les plantes. Així em dóna una mica l'aire i em toca el solet també. Vinga, quedeu-vos a casa i cuideu-vos. Ei, mireu, aquests dies aprofito per dibuixar, que m'agrada molt. Pots fer servir papers de diari, rotllos de paper higiènic, que segur que en tenim molts per casa, i em relaxo, poso música i pinto. Hola, nens i nenes del Madurell! Jo em quedo a casa i aquests dies jugo a ping-pong amb el meu fill Miquel. Voleu veure la partida? Ole! Però jo mai, quan tots enlaire. Hola! Com van aquests dies de confinament? Jo llegint moltíssim. Mira, de moment que em porto 2 llegits. Espero que llegiu moltíssim. Una abraçada. Aquesta setmana hem pintat i fet retocs de l'habitació de la gana. Aquesta és la guirnada que hem fet aquesta setmana. Relaxing your shoulders down, allowing yourself to arrive here in the moment. Hola Madurell, jo em quedo a casa i aprofito per practicar esport. A les xarxes teniu molts recursos. També es pot aprofitar per estar amb els amiguets peludets i jugar una estoneta. Així li podem dedicar temps i estem acompanyats i acompanyades. Quedeu-se a casa! Què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo aquí a casa, com vosaltres, i avui he fet una mica de costura i he fet un boc and roll, un embolcall per portar a l'esmorzar, per quan tornem a l'escola, que espero que sigui ben aviat. Un petonàs i us trobem molt a faltar. Hola, jo també estic a casa i aprofito per fer les tasques domèstiques. Vinga, cuideu-vos. Hola a tots i totes, doncs jo aquests dies aprofito per escriure un diari, explicant com m'he sentit i tot el que estic vivint. Fins aviat. Porta ulleres? No. Hola, nens i nenes del Madurell. Jo em quedo aquí, a casa, jugant a jocs de taula amb la família. Adeu. Més lluny, quan tots enlaire. Jo aprofitant el temps per jugar amb els meus fills. Queda't a casa. Bon dia cel, bon dia ocells, bon dia rinxos dels teus cabells, bon dia pluja, bon dia... Ei, hola nois! I recordeu que ens hem de rentar molt bé les mans, Vinga, ens veiem, fins aviat! Un dia, nosaltres aprofitem per fer experiments. Si barregem maicena, que és farina de blat de moro, i una mica d'aigua, mireu què passa. Està dur, oi? Mireu. Però de sobte... Ara investigueu per què. Hola, bon dia a tots. Mireu, com jo també em quedo a casa aquests dies, utilitzo aquestes estonetes per pintar. I pinto mandales com aquest. I vosaltres què feu per entretenir-vos? Una abraçada!